El projecte d'on pengen les taules socioeducativa i de salut i també la de convivència i la d'inserció sociolaboral, entre altres. Hi participen totes les entitats veïnals i tots els serveis públics que hi ha a Roquetes, centres educatius de primària, secundària i bressol, serveis de salut, serveis socials, cossos de seguretat. Però qui gestiona el pla comunitari és la plataforma d'entitats veïnals de Roquetes. Aquí lo que pasaba normalmente era que cuando teníamos dificultades, las entidades se unían. Todas las entidades unidas salíamos a la calle. Hubo un momento en el que esto cambió ya desde los vecinos, ¿no? Entonces nosotros cambiamos el chip y dijimos, no vamos a ir al ayuntamiento a pelearnos por que nos arreglen una calle. Vamos a ir con un tocho así, diciéndole estas son las necesidades de nuestro barrio, queremos explicarla, escucharnos, sentémonos y hablemos. Vamos a reunirnos entre todos y a crear desde la globalidad nuestro barrio y esto vamos a decírselo al ayuntamiento y nos tienen que escuchar. Cuando vemos que no hay forma, que no nos escuchan, que quieren continuar en ese plan de decir no, vosotros explicarnos que yo voy a hacer lo que dé la gana, también tenemos herramientas de cambiar eso. No lo vamos a permitir. A Roquetes, o sigui, totes les coses que hi ha ara, absolutament tot el que tenim, s'ha aconseguit a base de pelea. I ara es continua, clar. Continua havent moltes reivindicacions al voltant del barri que també s'hauran d'aconseguir a base de lluita. Sabem que ningú no regalarà res. Joan Subirats fa anys que investiga les dinàmiques d'acció comunitària entre entitats veïnals i serveis públics. Una dinàmica present en molts barris i poblacions, però entre les que destaca el barri de Roquetes de Barcelona. El cas de Roquetes seria un exemple de que barris més actius socialment, més actius comunitàriament, els beneficis d'aquesta interacció social i comunitària es manifesten de manera molt diversa en moltes polítiques al mateix temps, no? I això acaba reforçant una cosa amb l'altra, no? És a dir, acaba tenint aquesta mena de cercle virtuós que acaba generant millors resultats en tots els àmbits. On s'acaben les teves competències, comencen les teves incumbències, no? És a dir, que potser tu no tens competències sobre allò, però sí que t'incumbeix. I, per tant, aquesta relació entre el que seria el teu marc competencial i la teva incumbència social, el teu interès perquè les coses funcionin, això segurament et fa sortir del teu estricte marc professional, no? I a mi se m'ha acabat l'hora, a partir de les 5, a mi els temes de l'escola ja no m'interessen. No, doncs hauràs de començar a fer altres coses. La idea de dinàmica comunitària se diu més amb la lògica de coproducció. Primer definim junts quin és el problema, mirem quines alternatives hi ha, decidim junts quina és la solució i posem-hi a fer-ho. I això no és participació només, va més enllà de la participació. Festa del 10è aniversari del Centre Toni Guida, un equipament públic gestionat per la plataforma d'entitats veïnals de Roquetes, on una dotzena d'entitats fan activitats. 1994 acaba el Col·legi Toni Guida. L'edifici havia estat l'escola Toni Guida, pionera en renovació pedagògica als anys 60. Quan va tancar, els veïns van reclamar l'edifici com a equipament en gestió ciutadana. Ho van aconseguir una dècada després. Però encara recorden quan els funcionaris municipals els van donar les claus. Quan ens van deixar les claus hi va haver un profeta, que no ho va ser, que va dir, bé, d'aquí 3 mesos ja ens les tornareu perquè no sabreu què fer-ne d'això. I nosaltres vam demostrar que sí, que sabíem què fer-ne. Perquè la gent aquí és molt tossuda, això s'ha de reconèixer, no? Vull dir, vam aconseguir ajuntar unes forces de la gent i vam aconseguir, a través del que va ser ja la plataforma, i va triar les obres més d'un any i mig amb les obres, perquè van ser molt importants, de consolidació i d'adaptació als nous usos, i llavors va poder començar. Sé que hi ha el Mediterrani, que té l'encís de Rossellà. Sé que hi ha baixes de bé, la sé que hi ha Maracalella. Al mateix edifici del Toni Guida hi ha el Casal de Joves de Roquetes.
També aquí coordinen la seva activitat amb la resta d'entitats i serveis del barri, amb projectes com el Tro i Tronet, de reforç escolar per a alumnes de tercer i quart d'ESO o el taller de cuina per a joves. El casal de joves també és un equipament públic gestionat pels veïns, en aquest cas pels joves usuaris, a través de l'associació Rocket Project i de la seva gestora. Porque tengo que vender birras pasadas. Uy, es verdad, dejo. La gestora és un cicle, està contínuament renovant-se. Ve gent nova i se'n va gent. O sigui, constantment estàs veient cares noves que també veuen el moviment social i també es volen implicar. I d'igual forma hi ha gent que acaba el seu cicle i ha de marxar. Estàs a punt? Tot bé? Estàs còmode? Toca-li ahí. Ahí. Dale con caña. Les activitats dels joves de Roquetes mostren com la dinàmica d'acció comunitària es transmet a les noves generacions del barri. Les pistes d'esquate també són fruit d'una reivindicació veïnal. Als anys 90 es va aconseguir una primera pista, però sense que els veïns poguessin intervenir en el disseny. Va ser el 2015 quan es van aconseguir les actuals, codissenyades pels usuaris y por las entidades veïnals. Se ha hecho el skatepark nuevo totalmente. En el antiguo skatepark teníamos un reducto, una rampa que era la curva de la muerte en su día. Era lo único que se podía patinar. Todo lo demás estaba excesivamente mal hecho, era muy duro, un skatepark muy duro, no creaba la afición. Es autoconstrucción los módulos, antes nos multaban por esto, o sea, por eso se busca ahora la autogestión, para que no haya problemas con la ley a la hora de si quieres collar un banco, quieres collar una barandilla. Es un sitio para canalizar, o sea, la calle la tienes en el skatepark, pero a la vez tienes el escape del patín, es básico, creo yo. Es superación, es desestresarse, es tranquilizarse, vienes, pegas unas patinadas y... Sí, desconectar un poco. Por el skate conocí el casal de Joves de Roquetas y bueno, y ahí he hecho el curso de monitora de tiempo libre y bueno, he organizado eventos también. Son muy buenos espacios para actuar con la juventud y que le llegue a la juventud mensajes que se quieran transmitir. Quien dice un skatepark dice unas canchas de baloncesto seguramente. Si yo extrapolo ahora lo que éramos nuestra colla cuando teníamos 20-25 años a lo que hay ahora aquí, la diferencia es abismal. Aquí la gente no tiene trabajo y el que tiene un trabajo miserable, o sea, hostia, hay que cuidar un poco a la juventud. Ellos lo tienen mucho peor, desde luego. Guapo, buenas. Cabreado, ¿cómo estás? Ple extraordinari sobre pobresa al districte de 9 barris de Barcelona. Es presentaran per al debat públic les mesures de govern, amb participació dels grups municipals i dels veïns. En el maig i el juny l'objectiu és treure 62 plans d'ocupació de treball als barris, 25 més afegits per a aquelles persones que reben la PIRMI. Les entitats veïnals del districte participen en el debat, agrupades en la campanya Nou barris cabrejada diu prou. Les entitats que formem la campanya Nou barris cabrejada donem un sí crític a aquesta proposta de mesura de govern, reivindicant el nostre paper i la nostra posició. Al costat de l'Ajuntament quan calgui, quan treballem plegats, però també de front quan això sigui necessari. Gràcies. El pla estratègic dels veïns de Roquetes passa per soterrar les línies d'alta tensió que travessen el barri i per la reurbanització de l'amfiteatre, un espai fet per l'Ajuntament fa uns anys. Un espai molt a les afores del barri, d'alguna manera no ha servit
perquè la gent es trobés, perquè la gent ha quedat com molt... Sí, no té utilitat. No en té gaire. Bueno, passejar el gos, normalment, això sí. És que ha estat un desastre durant molts anys, és a dir, aquí més aviat ha hagut vandalisme, a vegades han arrencat a la gent, perquè aquí està molt amagat això, no? Han arrencat bancs, han arrencat papereres, és un lloc poc cuidat i al mateix temps molt agredit. Per tant, el que cal és donar-li la volta a això i fer que sigui un espai del barri i per al barri. Va sortir de l'Ajuntament. Aquí demanaven, sí que es demanava que s'arreglés el parc de Fornells. Sí, es demanava que s'arreglés el parc de Fornells. I amb aquest arreglo del parc de Fornells va aparèixer un anfiteatre. Vull dir, no ho van explicar a ningú. A causa de esas experiencias que hemos tenido que han sido tan negativas, sí que no los dejamos ya. En el momento que hay cualquier cosa que se mueve, ya estamos pendientes de ver cómo va a quedar y qué es lo que se va a hacer y que lo hagamos entre todos. No es normal. A ver, los que conocen el territorio son los vecinos que viven aquí, ¿no? Y sabemos la utilidad que se les puede dar. Lo que no pueden es inventarse cosas porque luego no dan resultado y ahí están. Y las cosas que entre todos hemos conseguido crear, pues están teniendo sus... Aquí en plan estratègic necessitem casal de joves a l'amfiteatre amb una reforma, no només perquè vingui el casal de joves, sinó repensar l'amfiteatre, repensar-lo també de la mà de l'Escola Institut Antaviana, una bona pista i un bon espai polivalent a sota de la pista d'Antaviana. Exacte. Home, es va dir també que es buscaria una manera de fer una pujada més amable cap a Torre Baró. O sigui, que permetés més fer, bueno, caminada sí, però fer running, fer, bueno, que no fos això tan, que quedés tan tallat com queda ara. Traslladar aquí el casal de joves permetria generar un pol d'atracció conjuntament amb l'Escola Antaviana i l'Ateneu Popular Nou Barris, que estan a tocar. Els veïns també reclamen la construcció d'una cuina comunitària per les persones que ho necessitin, gestionada per les entitats del barri. La otra vez que hicimos la jornada de futuro, todo lo que se recogió en el documento se ha hecho. O sea que, y ahora no vamos a parar tampoco, ¿sabes? Ahí estamos. Picando piedra. Iba a decir como moscas cojoneras, pero no queda muy bien, ¿sabes? Luego ya vendrá el ascensor y lo cortarán. El barri de Roquetes celebra la seva festa major. Ho fa amb l'esperit que posa per sobre de tot, la convivència veïnal i la participació comunitària. Sí que et pots equivocar, com es pot equivocar una persona sola, però se suposa que si és un col·lectiu, doncs hi ha hagut d'haver més procés, no? No ha de ser mai una il·luminació d'algú o un interès partidista, sinó que en principi ha de ser una cosa que pugui ser raonada. Segurament el més important és considerar que tenim un problema que cadascú per nosaltres serà molt difícil que es resolgui i que junts poder sí que serem capaços de resoldre-ho. Sí que la ciutadania ha de poder participar en els òrgans de gestió de tots els serveis públics. Aquesta és una demanda claríssima i a més és que on es dona, on realment es dona, està demostrat que els serveis són més eficaços, més eficients i molt més enriquidors per tothom. Hay una película que es La vida de todos y yo formo parte de esa película. He intentado cambiar la realidad que tenemos por otra mucho mejor. Entonces yo no soy una voluntaria, yo soy una activista. Intento cambiar lo que no nos gusta y eso lo hacemos todos los que estamos actualmente en el movimiento asociativo. El barri de Roquetes de Barcelona és una experiència modèlica d'empoderament col·lectiu i un referent en acció comunitària. Veïns i serveis públics treballen en xarxa per solucionar els problemes del barri i els ciutadans gestionen directament gran part dels equipaments públics.